Recordar, evocar, honorar i respectar sempre, en qualsevol moment i circumstància, els represaliats per les seves idees, víctimes de la intolerància i de la barbàrie dictatorial franquista. Recordar, evocar, honorar, respectar i retre tribut d'agraïment i reconeixement sense límits a Emili Darder Cànovas, metge, home de cultura, promotor d'actuacions en l'àmbit sanitari i educatiu orientades a millorar les condicions de vida dels infants i de la població en general, sobretot dels més desfavorits. Fundador i president durant anys de l'Associació per la Cultura de Mallorca, antecedent de l'obra cultural balear. Batlle de ciutat del 1933 fins a la seva mort. Tenia 41 anys. Antoni Maria Qués Ventallol, alcudienc, empresari, fundador d'Esquerra Republicana Balear, home de pau, fill predilecte d'Alcúdia, tenia 48 anys. Alexandre Jaume Rosselló, llicenciat en dret i periodista, militant del PSOE, diputat al Congrés i regidor en un primer moment a l'Ajuntament de Palma, del qual arribà a ser batlle interí per malaltia de Llorenç Bisbal. Tenia 58 anys. Antoni Mateu Ferrer, militant d'Esquerra Republicana Balear, de professió oficial del Registre de Propietat, batlle d'Inca, declarat fill il·lustre de la seva ciutat. Tenia 35 anys. Recordar, evocar, honorar, respectar i retre tribut d'agraïment i reconeixement sense límits a uns homes bons, de valors republicans, preocupats per la cultura i la justícia social, amants de la humanitat, gent de pau, estimats pels seus conciutadans, que foren apartats de la vida, assassinats sense escrúpols, de manera impune, venjativa, aberrant i covard, perquè la dictadura militar acabada d'implantar no podia tolerar unes ments netes, cultivades, obertes al món, que topaven directament amb el salvatgisme i la foscor. Al cap i a la fi, amics i amigues, convinguem que la mort, aquell dia infaust que avui recordam i molts d'altres dies en contextos semblants, va guanyar la batalla a la vida. La mort va guanyar la batalla a la vida com la negra i llarga nit, al cap i a la fi, va guanyar la batalla a la llum, a les idees, al progrés, a la llibertat de consciència, a la llibertat de pensament, a la solidaritat, a la concòrdia i a la pau. De manera que 40 anys de dictadura serviren des de la perspectiva que avui ens pertoca tractar per fer més víctimes a les víctimes, per consolidar la humiliació i el tracte indigne. Allò de que alguna cosa havien fet per mereixer el càstig irresoluble de la mort, la presó o l'exili, romangué en moltes ments i es consolidà en el pòsit ideològic d'una part sensible de la població. El silenci impostat i imposat que s'escampà arreu sobre els represaliats feu la resta. El dolor, l'amargura i els plors no havien de tenir, no tingueren, de fet, cap consol ni un. Mort el dictador, la tan cobejada transició fou incapaç de fer tabula rasa i el franquisme romangué i roman encara a les institucions de l'Estat, com queda demostrat cada dia que passa. Per això, perquè el franquisme institucional i sociològic era i és ben present, costà grans esforços i el pas d'un grapat de dècades aconseguir unes primeres lleis reparadores de la injustícia i restauradores de la dignitat de les víctimes, allò que s'anomenà la memòria històrica. Aquestes lleis, impulsades per les associacions memorialistes i per la doctrina de les instàncies internacionals defensores dels drets humans, vingueren a restablir tímidament i amb un retard decebedor de massa anys, farcides de prevencions i reticències, l'equilibri que el més elementat sentiment de justícia reclamava i encara reclama. Lleis que per descomptat descartaven per acció o omissió qualsevol demanda contra els autors actius o passius dels empresonaments, exilis i assassinats del franquisme i per tant en perpetuaven la impunitat, malgrat constituir crims de lesa humanitat. Les reserves mentals, quan no directament els atacs i els insults a les víctimes i als seus familiars,
perquè es deia eren incapaces d'oblidar i reobrien, es deia, ferides que estaven tancades, foren la constant destinada a crear el desànim i l'abandó de qualsevol empresa reparadora. Sense les entitats que s'aixopluguen sota la Plataforma per la Memòria Democràtica de les Balears, que avui ens ha convocat, tot hagués estat més complex que ja ho ha estat prou. S'havia de trencar amb un crit de rebel·lia l'atens silenci eixordador de les fosses innominades dels cementiris, de les voreres dels camins, de no se sap quin indret on les restes mortals de molts dels represaliats encara esperen la mà amiga que les rescati de l'oblit. Com que hem parlat de la pervivència del franquisme entre nosaltres, de la incapacitat o impossibilitat d'acceptar per determinats sectors de la política que la repressió a partir del mes de juliol del 36 fou la materialització d'autèntics assassinats aberrants i massius comesos per motius ideològics, aquí i ara, per les absències clamoroses, en tenim una prova fefaent. Mirem, Emili Darder era, quan fou assassinat, batlle de Palma. Doncs bé, l'actual batlle de ciutat i cap membre de l'equip de govern no s'han dignat a venir fins a aquest mur a recordar la figura d'una persona bondadosa, un benefactor dels seus congèneres, al qual, per descomptat, hauria de considerar-lo, el batlle, com un seu predecessor en el govern de Palma, com un seu predecessor privat de la vida injustament per una dictadura. Antoni Maria Qués, fill predilecte d'Alcúdia, el seu record no ha estat respectat i reconegut en aquest acte per cap representant institucional del municipi on va néixer. Alexandre Jaume Rosselló, que fou diputat al Congrés per elecció dels ciutadans d'aquestes illes, no ha merescut l'acompanyament de cap representant institucional ni del govern de la comunitat autònoma ni del govern del Consell de Mallorca. L'obsessió gratificant, Antoni Mateu, el batlle de la seva ciutat d'Inca, i alguns, el batlle no ha pogut venir, però sí alguns regidors del seu ajuntament són aquí presents. Gràcies per estar aquí, ens congratulem que hi sigueu. Per descomptat, s'exclouen de la denúncia de les clamoroses absències els representants d'altres instàncies institucionals no implicats directament pel contingut d'aquest acte i en membres de l'oposició en el Parlament, l'Ajuntament i el Consell. L'agraïment i reconeixement a tots plegats. A partir, amics de l'efemèride que avui en aquest acte commemoram, és oportú al·ludir a un fet molt proper en el temps al 24 de febrer de 1937. Al·ludirem també a la potencialitat de la societat civil que a vegades ignorem per organitzar-se i respondre a les agressions. En efecte, poques setmanes abans del 24 de febrer, en concret, la tarda-nit de Reis d'aquell mateix any 1937, foren tretes per un escamó falangista de la presó de Can Sales per ordre de Mateu Torres Bastard, han de dir el nom sencer, governador civil d'aleshores, Aurora Picornell, Femenies, Catalina Flaquer Pasqual, Antònia Pasqual Flaquer, Maria Pasqual Flaquer i Belarmina González Rodríguez. Sindicalistes, feministes, gent d'esquerra i en alguns casos militants en el Partit Comunista d'Espanya. Romanien tancades des del mes de juliol de 1936. Doncs bé, aquestes 5 dones, la mateixa tarda-nit, foren probablement violades, torturades i assassinades i enterrades en el cementiri de Son Coletes a Manacor. Just al costat del cadàver d'Aurora Picornell fou trobada una ploma estilogràfica, com si en volgués explicitar que la paraula era la seva única arma per pregonar la solidaritat entre els treballadors, la igualtat entre els homes i les dones i la justícia social. La paraula, la seva eina, l'única arma d'Aurora Picornell, la paraula. Com és ben sabut, la societat mallorquina honora aquestes 5 dones que han esdevingut com una mena d'icones, molt en especial Aurora Picornell. Líder llavors i líder també avui. Per això fou declarada filla predilecta de Mallorca pel Consell
té un bust emplaçat a un lloc públic de la seva barriada d'Esmolinar i un centre educatiu i una biblioteca honorats amb el seu nom. Per tant, les tres institucions més representatives i més properes, l'Ajuntament de Palma, el Consell de Mallorca i el Govern de les Illes Balears, li han reconegut prou mèrits per figurar entre les persones oficialment venerables, dignes del major dels respectes. Així les coses, el passat dia de 8 de juny, el president del Parlament de les Illes Balears, màxima representació democràtica de les Illes, i ell mateix, segona autoritat institucional, va rompre i llançar a terra la fotografia d'Aurora Picornell i les germanes Pasqual, que una diputada de l'oposició tenia aferrada al seu ordinador. En aquell moment, és precís destacar-ho, es debatia la presa en consideració de la derogació de la Llei de Memòria i Reconeixement Democràtic de les Illes Balears. Davant aquest fet que va ofendre moltes persones que es van considerar profundament injuriats, un grup de 53 ciutadans, sense cap connexió orgànica entre ells, varen decidir interposar una querella criminal en contra del president del Parlament. Querella que, com és públic i notori, ha prosperat, i que si l'Audiència Provincial confirma la decisió del jutjat, durà el president del Parlament davant un tribunal penal per ser jutjat. Amb aquest relat, el que es pretén és posar en relleu la capacitat dels ciutadans per no callar, per actuar en la vida pública en reivindicació dels drets col·lectius i, en el nostre cas concret, en reivindicació del dret a la dignitat i el respecte que en qualsevol circumstància mereixen unes dones que foren ultratjades i assassinades per la dictadura franquista per les seves idees i, per descomptat, perquè eren dones. Hem d'anar acabant. El món viu, prou que ho sabem, moments d'alt compromís per la pervivència dels valors sobre els quals s'ha assentat les societats formalment democràtiques a les darreres dècades. La justícia, la igualtat, la llibertat d'expressió, la llibertat de pensament, la llibertat de creació estan en perill. Estan en perill de caure a mans de règims polítics autoritaris que neguen aquests valors, que perverteixen el significat de les paraules veritat i mentida i distorsionen a conveniència els relats. Per això, per aquest perill imminent que se sent arreu, que se sent planar sobre els nostres caps, és una qüestió de mera supervivència, és vital articular mecanismes de defensa del nostre món, imperfecte sens dubte, però que s'ha construït a partir de valors que paga la pena preservar i promoure. A partir de valors com la reparació, la justícia, la dignitat, la igualtat i, al cap a la fi, el culte als drets humans. Aquesta és una lluita recurrent que mai pot tenir un final. Moltes gràcies.